Com un avió, l'estiu passa de pressa i sembla que s'escapi entre els dits. La sensació i la calor intensa anima el nostre cos totes les nits. Trobar la gent amb qui anaves a l'escola, ballant amb les estrelles del juliol. Aquell ambient i aquell nus a la gola quan la tardor ens torni al protocol. L'estiu és llibertat.